és el moment per la tafaneria immobiliària amb un espai que s'ha convertit en un èxit instantani de la primera hora. Assaltem les cases de les celebritats amb en Ramoneda d'Estar per Casa. Bon dia de nou, Jordi. Bon dia. Anem a parlar d'una de les sensacions d'aquest confinament. Arnold Schwarzenegger. Bueno, ja sabeu qui és, no? Arnold Schwarzenegger. Sí. Home, més o menys el tenim controlat, Terminator, Conan el Bàrbar, o el protagonista de Los gemelos golpean dos veces. El tinc al Facebook. Mira, carai, quin Facebook més celebrities, tu. Clar, Los gemelos golpean dos veces on fa de bessó de Danny DeVito, correcte, que és la banda sonora que estem escoltant. Gran pel·lícula. Quina meravella. Sí. Tenies dubtes, no?, per triar una música per parlar de Schwarzenegger i just has anat a buscar Los gemelos golpean dos veces. Bueno, ara entendreu per què. Perquè necessito bon ambient. Sí. Necessito bon ambient. L'única persona, Schwarzenegger, que ostenta dos títols a la vegada, Mr. Olympia i governador de Califòrnia. Ningú més pot presumir de tenir aquests dos a la vegada, Bé, escolteu-me, però no parlarem tant de la casa d'aquest senyor, que evidentment està forrat i té una casa que flipes, això no és que no fa falta ni dir-ho. Vull parlar dels seus companys de piset. Ai? El Cherry, el Whisky i la Lulu. Ai, mare meva. Qui són? Gossos, gats, què són? Peixos? Doncs mireu, la Lulu és un ase, el Whisky és un poni i el Cherry és un gos Yorkshire. Què m'estàs dient? I sí, viuen tots junts amb l'Arnold Schwarzenegger. Que maco. Però el poni es passeja per casa com si fos un gat? El poni i la Lulu, que és l'ase, es passegen tots per casa i això és el mínim que fan. Escolta'm, és que quan tens un gat ja saps que si fa les seves necessitats fora de lloc és un problema, però si ho fa un ase, allà al mig del menjador et deixa un tordo, i em diràs tu què en fas d'allò, L'Arnold explica que els té molt ben ensenyats i només va passar una vegada. Ah, molt bé. Ho explica en un vídeo. Clar, què passa? Que aquesta colla ha passat el confinament junts, han pujat vídeos a Instagram i s'han fet molt famosos. De fet, els coneixen com els stay homes de Califòrnia. Vale? Tot va començar el 16 de març, allò, quan començava el confinament, quan Schwarzenegger va fer un vídeo amb la Lulu i el Whisky, és a dir, l'ase i el poni, mentre menjaven pastanagues tots tres. I l'Arnold Schwarzenegger recomanava a tothom que queda't a casa, que tal, no? La Cherry no surt en aquest vídeo, jo crec que és perquè era qui gravava. Ah, ja pot ser. Vale. Entre ells s'entenen i ja s'ho fan, clar que sí. Això es va fer molt viral, va tenir 20 milions de visites, aquest vídeo. Impressionant. I durant aquests dies de confinament, aquests 2 mesos, hem vist escenes molt boniques de la vida d'aquests 4 companys de pis que ja mereixen una sitcom. Voleu que us expliqui una mica l'agenda? Sí, I tant, sí, què feien? Us penseu que han fet coses molt estranyes, però que han fet el mateix que nosaltres, Sí. Mira, els hem vist passar l'estona amb jocs de taula. Qui no ha jugat en algun joc de taula? Home, però amb un burro com es juga? No sé, el Catan. Doncs mireu, el Catan no, però amb la Lulu... Sí. Que és l'ase? És l'ase, sí. Van jugar a escacs. L'Arnold Schwarzenegger... I va guanyar l'ase, suposo. Porta les blanques i la Lulu les negres. No sé qui va guanyar. Hi ha una foto a Instagram, podeu comprovar-ho. Molt bé, d'acord. També hem fet esports. Sí. Hi ha un vídeo on la Lulu i el Whisky corren pel jardí i el Schwarzenegger va en bicicleta darrere. Mare meva. Clar, jo perquè us he explicat l'escena i us he posat en context. Però clar, tret de context, la imatge és un senyor gran perseguint amb una bicicleta, un burro i un poni. I com bé deies, és l'argument d'una pel·lícula d'en Schwarzenegger quan li va agafar per fer comèdies, També hi ha hagut un moment foodie. Ah, sí? On comparteixen una amanida Schwarzenegger, la Lulu i el Whisky. Ai, mira. Això sí que ho comparteixen, el mateix gust, clar, pel menjar sa. Suposo que es deuen cuidar tots plegats. És una amanida de bledes i porten vinagre de mona. Quina meravella. També hem tingut un moment Wash Your Hands. Ah, sí? Sí, que és el Schwarzenegger ensenyant-li a la Cherry com s'han de rentar les mans. Què passa? Sí. El Yorkshire, Sí, no? sí, que és que un gos no té mans. No té mans, té potes, no? Exacte. No sale bien. No. I escolta'm, també hi ha hagut baralles, També? Sí, home, clar. Vaja, home. Tants mesos tancats. Què ha passat aquí? Hi ha hagut baralles, veiem un vídeo en la Cherry, la Yorkshire, i intenta mossegar el Whisky perquè es posa gelosa. Vale? Per mi, el moment més bonic va ser el 28 d'abril, quan van celebrar l'aniversari de la Lulu, que va fer el seu primer any de vida. Oi. Van celebrar-ho tots, van fer una festa. Sí. Jo crec que el Schwarzenegger hauria de tenir contacte amb algun humà. M'estàs dient que potser Arnold Schwarzenegger s'ha pirat durant aquests dies de confinament? Home, és que, no ho sé, entreu en... O sigui, tot el que estic dient no m'ho he inventat. Està datat, està documentat en l'Instagram de Schwarzenegger. Entreu i gaudireu. Jo i la tarda m'ho vaig passar tan bé. Veient la sèrie d'aquests 4, que s'ho han passat de conya. En fi, que ja ho veieu, amb animals al confinament ha passat molt millor
però familiars de Schwarzenegger, truqueu-lo, que aquest senyor necessita contacte. Feu un Zoom, feu algun Skype amb el Schwarzenegger, que se'ns està grillant del tot, vivint a casa amb un Yorkshire, que dius, fins aquí arribem, un ase i també un poni. La casa d'Arnold Schwarzenegger avui a Ramoneda per d'estar per casa. Gràcies, Jordi. A tu, Quim Morales. Unos con depresión, otros locos, y así vamos a acabar todo. I uns altres amb el poni, sí. La primera hora, amb Quim Morales. De 6 a 11 del matí, a RAC 105.